Tirar-te l'ex d'una amiga. Pedazo de cerdo o cerda, saps? Innecessari. Probablement acabis amb totes les del grup. És algo normal. Vale, això són factos que haureu de fer, com sempre, clicant. El primer que cliqui llença el facto. Si l'altre no està d'acord, el que ha clicat veu i gira la roda. I ve el següent, és un rei de la pista. Val? Llavors, si teniu el facto, cliqueu, llanceu el vostre facto. Si l'altre no està d'acord, com sempre, veus. I el que ha begut se'n va. I el que ha begut se'n va. Correcte. Vale? Hola, sóc l'Oriol. Jo sóc el Martí i hem vingut a fer un Factor Factor Ring. Ring. Hòstia, ja ho saben sense sí. Comença el Factor Ring. Xen. Buah, tatuar-se en parella. Crec que és l'errada més gran que pots fer. Rotllo de tinta a la pell. Tu et pots tatuar un gos, et pots tatuar te mare, perquè sempre s'ha de te mare o sempre s'ha el teu gos. La parella pot ser una persona important a la teva vida durant una etapa, però aviam, també hi ha el moment que dius, si has acabat bé amb la persona i tu vols tenir com a record, està bé. Però si no, crec que és el pitjor tatuatge que et pots deixar marcat. Sí, completament d'acord. O sigui, no hi ha pitjor tatuatge que l'ex. Depèn, depèn. Perquè... Si tu em dius depèn, No. Però perquè... és el que has dit, si has passat un moment bo i el vols recordar per sempre, l'únic que, clar, Està bé. sempre tens l'espineta aquesta que com acabeu malament, ho recordes És el per sempre. pitjor. Sí, és el pitjor. Està d'acord. Tirar-te l'ex d'una amiga. D'una amiga. Error completament. O sigui, serà que no hi ha peixos en el mar? Serà que no hi ha persones al món com per tirar-te a un ex d'una amiga que molt probablement s'enfadi. O sigui... És que em mata dir que estic d'acord. És que... Bueno, bevem, no? Bevem. Va, sí, salut. Gent que l'endemà diu, tu i jo no va passar res, Vale, o sigui, és com si tu tens parella, el lies amb un altre, i aquesta altra el dia següent i dius, tu, calladeta, Ui. que no ha passat res, que és així? Exacte. Pot ser molt bon amic teu, però en parella horrible. Hòstia, doncs, ha perdut, impacto. Tio, Diré que no, veurà i sortirà, tio, perquè ningú ho ha mai entès, és ningú una ho ha bona... entès, ningú ho ha entès, tio. Entra, Melito. Gent que l'endemà diu tu i jo no va passar res, Pedazo de cerdo o cerda, saps? Sí. Facto. Facto. Tate quieto. Treu tu, que acabes d'entrar. Soc l'Abel. Veure que estàs de vacances quan no. Toco i... Digues alguna cosa. Bueno, és que segur que estaràs amb mi, perquè és que no trobo persona que pugui dir que bueno, o sigui, de pringat en amunt. És que... Pringat. La típica persona, saps que fa això i o sigui, te'n pots enriure perfectament d'ella a les esquenes que no t'has de sentir culpable. Facto. Facto. Aquest és bo. Fer botellón. Joventut. Si desenvolupa més, perquè... Però típic de quan ets jove, quan ets un preadolescent, adolescent, les primeres tajes, divertit, amics, descobrir coses noves. Comentari Sí, la molt puta. nul, vull dir... Digues tu un facto, I un botellón, doncs... Interessant. Per mi, amb 16 anys és... Bueno, és necessari, és... Ja eres un rebentat, no? Si fas un botelló. Però, vull dir, a mi ara mateix, quan t'has fet una mica gran o ets fins i tot major d'edat i més responsable, el trobo innecessari. Bof. Ho he dit a l'hora. Però tu, qui entra? Ai, sóc la Martino. Amics que desapareixen a l'estiu. No sé què pensar. No són amics de veritat, fake friends totalment, feques. Per què vols un amic que no l'has de tenir al costat a l'estiu? Jo estic d'acord. És com l'amic que té nòvio o nòvia Clar. i diu, ara ja no. Jo penso que, vull dir, depèn de la situació es pot entendre si tenen algun viatge perquè no Sí. poden estar, però si estan per aquí i no els veus, és que Això. tan reals no són. Facto. Gravar-ho tot de concert. Uau,
Jo quan hi vaig gravo la meva part preferida, però intento llavors treure'l i disfrutar com de tota la resta de la cançó. Però només gravo just la tornada, Però penso que gravar-ho tot el rato, gravant tot el rato et perds tot lo divertit i no ho disfrutes al moment. No estàs disfrutant del concert. No ho disfrutes, sí. Postureo, màxim. Postureo màxim. Amor d'estiu. Jo penso que els amors d'estiu sempre són aquells amors molt intensos que idealitzes molt, Sí. que és com fantàstic tot, però és finit. No, un amor d'estiu mai és a la llarga, jo crec. Bé, jo penso per això que són com els més intensos i que poden... Ho acabo de dir, Però cap al bo. Jo penso que són els més especials i que són els que més poden tenir molta duració, perquè crees alguna tan especial a l'estiu idíl·lic, jo crec que poden durar, perdurar més i ser com de les relacions més especials. Jo penso que no, però si és la teva opinió. Liar-se amb dos del mateix grup. Liar-se amb dos del mateix grup. Aviam, jo penso que... Bueno, jo crec que pot acabar malament sempre. Sí. Jo crec que està bé. O sigui, em refereixo, és que amb la gent del grup mai acaba... Sí, és que mai acaba... O sigui, probablement acabis amb totes les del grup. És algo normal. Al final sou amics, saps? Ja, I però aquí també ens pot repetim portar amb els rotllos entre el grup, depèn de la relació que tinguis amb cadascú. Ja, jo crec que no importa, Jo crec que fas la d'abans, aquesta, la d'amb tu i jo no ha passat res, i ja està cap endavant, L'oblido, no? Jo crec que no està tan malament, Ja està. Ciao. M'han matxacat ràpid. Vols que compartim, bro? En queden 4, Compartim, o què? Que bo, Què és? 2 cites en un mateix dia. Hòstia. Bueno, jo què sé, mentider, maleducat. No, Jo jo crec- què sé. Ja, però jo crec Bueno, que no es pot veure. Però tu no ho has fet mai, no? No. Ja, jo crec que és curar-te en salut, saps? Perquè ara últimament, com és molt fàcil quedar i que al final res, llavors jo crec que és millor però si tu tirar vas- moltes, Ah, bueno. clar, Si vas a una cita és perquè... tu fas la primera que arribi i ja cancel·les la segona i ja està. Jo crec que no està tan malament. Fas la por. La pua. No, bueno, sí, pots Clar, fer la perquè pua, si sí, has que has fet quedat- la pua. Ja, però així t'assegures la tirada, saps? No, Más vale pájaro en mano que ciento volando, saps? Sí o no? És veritat. A veure, llegeixo jo ara, va. tu. Sexe a la platja. Sexe a la platja. Tu opines? Jo, home, pues... Si és de nit i no et veuen, de dia no faràs a la platja, m'entens? Si no molestes a ningú, jo ho banco. Sí, sí, sí. A veure, la gent té morbos, saps? Sí. A mi també em dóna morbos. Pot ser divertit. Si no hi ha nens petits, Clar. Si Una no hi ha caleta, nens una caleta així amagada. sí, si no hi ha nens petits ho banco. Però hi ha gent que té molta jeta, això també és veritat, Sí. Gent que no escolta. Pues fatal, tio. Pues sí. És que si no escoltes, ningú et vol escoltar, saps? Jo crec que la gent que no escolta no pot tenir amics, no? Clar, perquè és com que no t'importa el que t'està dient. No t'importa, saps? I normalment solen ser un perfil de A persona... veure, també, depèn d'en quin moment. Però Si espera, estàs que tu- no escolta perquè estan sordos o perquè són tontos, clar. No, però si, jo què sé, t'està començant a parlar i tu estàs amb un altre rotllo i dius, va, em sua, va, sí, t'escolto, però me la pela, saps? Ja, a mi em molesta bastant, No, sí, que és m'ho normal. facin, la veritat. Perquè tu al final parles perquè t'escoltin. Sí. Si no, perquè parles. No? Sí, és un si facto, no, no? si no parles no existeixes, com al cinema, no? Sí. Sí, són factos. Seguim fins que ens enfadem, no? Liar-se amb el teu millor amic o amiga. Clar, és que si és millor amiga, vale, però si és amiga... No, amiga... L'únic que jo també penso que si una amiga és bona, no val la pena aquest calentón, Clar, perquè després pot anar més... Sí, en plan, Ja. fiques un polvo per una amistat bona, no ho compensa, Millor l'amistat. Dormir amb algú i no fer res. És complicat, Bastant complicat. Depèn si és millor amic o no, no? No, jo bastant complicat. Intento evitar-ho en la mesura del possible. Jo dormir amb la meva nòvia i no fem res a vegades, saps?
Ja, Dormim i però ja no està. t'està dient amb té nòvia. Bueno, A veure, amb la si nòvia, volia- joder, no tots els dies són de Clar, per això. festa, saps? Facto, no estic d'acord amb tu. No estic d'acord, vale, doncs adéu, tio. Fuck. Va, jo faig aquest i canvio, en quedaran 3, va. Quedaran tres, Hòstia, tio, això... Bona, soc l'Àlex. Jo l'Albert. Parlar amb més de 3 a la vegada. Si estàs solter... És que no. Home, avui en dia, Avui en dia és completament normal, però... amb tota la penya que té el Tinder, Ah. ja tothom parla amb més de 3, Sí, segur. però sí que és veritat que parlar amb més de 3 a l'hora és que no li veig la gràcia. Bueno, a veure, si vols conèixer Sí, a veure, 3 però- i la que t'agradi Si parlem de conèixer, vale, però si no parlem parlar, de aquí conèixer... diu parlar, diu Si és parlar. parlar, ho puc entendre. Pots quedar, és fer triatge. Va, deixo 2. En queden 2, que faci igual. Queden 2? Festes majors versus discoteques. Festa major li donen 1000 pallissos a la discoteca. Penso el mateix. Completament històric una festa major davant d'una discoteca. Molt millor. I de qualsevol 100%. poble, Pot ser el poble de 10 persones i és sempre millor que una de qualsevol discoteca. 100%. A més, també duren més dies les discoteques al final. I és igual, vull dir, ni que duri Sempre una el nit, mateix. un poble de 10 persones, una festa major al mig de la muntanya, molt millor. Ciutat o poble? No ho sé, Jo sóc de poble. jo sóc de ciutat. Jo molt millor de poble. Té la ciutat sí que té parts bones, però crec que al poble la tranquil·litat, conèixer tothom, sortir al carrer i saber qui és cada un, crec que et dona una tranquil·litat i un benestar molt millor que una ciutat. I això és veritat. Però també s'ha de dir que Manresa és bastant així. Cada cop menys, però sí. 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 Ens veiem la temporada que ve! Ese!